Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Avui toca paper i píxels perquè vaig a parlar en general d'uns llibres molt concrets i no m'importa el format, perquè de fet me'ls he llegit tant en paper com en format electrònic. Ja t'explicaria en un vídeo, us deixo com sempre enllaç baix, en què jo explicava quins eren els meus autors preferits en el sentit de compra automàtica, de vaja el que vaja el llibre, si és seu me'l compre i a més sé que m'agradarà, o uns altres que jo necessite veure primer perquè el que m'ha agradat és un llibre molt concret i no tant l'autor en general i necessite veure de què va abans de comprar-lo o no comprar-lo. N'hi ha una sèrie d'autors que són els meus autors preferits perquè m'agrada tot el que han escrit i tinc unes altres que són obres concretes, que són les meves obres preferides i no tant la resta d'obres de l'autor. D'entre eixes n'hi ha algunes que m'han marcat especialment que per això s'han convertit en les meves obres preferides. Vaig a parlar de El orden alfabético de Juan José Millas, vaig a parlar de El ensayo sobre la ceguera de Saramago i vaig a parlar del Fahrenheit 451 de Ray Bradbury. Són, diguem, les tres obres que a mi m'han marcat i quan dic marcat vaig a explicar per què. En un vídeo la booktuber canadenca Ariel Bisset va explicar, i m'encantà, com els llibres ens impacten diferent en un moment de les nostres vides. N'hi ha llibres que els llegeixes molts anys després i et deceben perquè tenien un impacte molt concret en un moment de la teua vida. Imagineu-vos que llegiu un llibre, heu trencat una relació de molts anys i llegiu un llibre que, amb el qual vos identifiqueu molt. Quan ha passat aquesta situació emocional potser ja no el viviu igual. N'hi ha llibres que no els veiem igual quan som molt molt joves que quan som ja més majors perquè la vida adulta ens canvia, perquè tenim unes altres experiències o perquè opinàvem sobre aquest tema una cosa i després hem passat per ahí i n'opinem una altra. El cas és que passades aquestes circumstàncies n'hi ha unes obres que sí que perduren en el temps, obres que no ens deceben mai, obres a les quals ens anem trobant més coses que fan que ens agrada més encara i són de les que jo vaig a parlar avui. A mi, jo recordo perfectament, com si fos avui, el dia que el meu pare em va regalar El orden alfabético de Juan José Millas. Recordo l'edició, recordo, no les tinc quasi avui, disculpeu, recordo l'edició, recordo la coberta, és de les primeres vegades que jo m'he quedat amb una coberta, perquè té, vaig a deixar per ací la imatge, com unes lletres volant. A mi la imatge de les lletres, la lletra, amb ales de papallona volant, com les lletres vives, em va impactar moltíssim, com si foren mosques o papallones que tenien vida pròpia i que es movien. I aquesta espècie de cubs de lletres, com si foren peces de Tetris, que a mi m'encantava el Tetris, que potser per això també em vaig quedar amb aquesta imatge, i aquesta coberta la mirava i la remirava i a més ja em va dir moltes coses de l'argument. És un disseny que a mi m'encanta i que en edicions posteriors no he trobat i no m'han agradat les cobertes perquè aquella és la meva coberta. Quan vaig llegir aquell llibre, recordo que me'l vaig fullejar un poc a casa, però el dia següent tenia classe i havia d'anar a estudiar a la biblioteca i vaig anar a la biblioteca de la meva facultat, com sempre arribava molt pronte, i encara no havien obert. I jo estava al banquet que està just fora de la porta, esperant. Em vaig immergir tant en la lectura que van obrir la biblioteca i jo no vaig entrar i em vaig llegir el llibre fins a la meitat, una cosa així, perquè després tenia classe, no vaig arribar a entrar a estudiar, però em vaig enganxar de tal manera i jo veia la gent passar, era com que passava el món per davant de mi i passaven les coses i jo estava allà llegint i era com, mare meva, este llibre és que recordo aquesta sensació com si fos avui. Recordo que de seguida vaig pensar, si este home té més llibres me'ls he de llegir, si és que són així. També em feia por llegir-me'ls per si no eren com este, cosa que després he comprovat que sí, no al mateix nivell, però sí, s'ha convertit en un dels meus autors preferits. I és una obra que a mi m'ha impactat moltíssim perquè jo ja portava molts anys escrivint les meves coses, però aquest dubte que tenia de si llançar-me a ser escriptora o no. I m'encanta perquè és com si ella haguera pogut entrar en el meu cap, perquè és el tipus d'història que jo voldria haver escrit, és el tipus d'història que jo tenia en ment. Té una sèrie d'obsessions recurrents, diguem, Juan José Millas, que jo també tinc. I fou com, no estic sola, no estic boja, i esta persona ha sigut capaç de posar en aquestes meravelloses paraules el que jo estava pensant i jo he d'intentar poder fer el mateix, perquè aquest alliberament d'haver-ho vist escrit i haver-ho vist tan ben escrit i l'impacte que tingui en mi, pensar que el que jo poguera escriure també tinguera un impacte similar a una altra persona, m'anima. Fou un moment d'inflexió que m'anima a dir, vaig a llançar-me a la piscina i jo vaig a escriure, i si agrada, agrada, i si no, no, i si publique bé, i si no, també, però jo necessite posar-ho sobre el paper, i aquesta por de passar-ho del cap al paper i que quan arribi el paper no siga tan perfecte com tenim en el cap, a mi em feia no arribar a escriure. He tingut temporades de no escriure res per por, i al final fou com, ja està, no passa res, jo ho escric.
i em va animar moltíssim. Fou com destaponar allò que estava allí parat i m'encanta com estava escrit el que explicara. És un llibre que és jo. Si jo fora llibre, jo seria aquest llibre. Aquest llibre em defineix a mi, defineix les coses que pense, defineix certes coses de com jo veig el món, sobretot la primera meitat, ja ho he dit en un altre vídeo. I és un llibre que està fet per a mi. És com si m'hagin fet un vestit a mida i m'encaixa com un guant i m'encanta. Per això de vegades em fa por recomanar-lo, perquè si algú em diu que no li agrada el llibre, m'ho agafa com si no els agradara jo. I és un llibre que a mi m'ha fet molta por recomanar durant molt de temps. El que passa és que després jo ja he vist que hi ha gustos i que no té res a veure que jo caiga bé o caiga malament en què el llibre agrada o no agrada. Però sí que em vaig arribar a identificar tant amb aquest text que ja era una qüestió personal. Fa poc he estat a Sant Jordi a Barcelona i per fi, després de molts anys, he aconseguit conèixer, parlant amb Juan José Millás. Vaig comprar l'últim exemplar, vaig comprar l'últim llibre que ha publicat, però jo vaig dur el meu exemplar de l'ordre alfabètic ja tocadíssim, amb la coberta super destrossada un poc, i li vaig dir que volia que signara aquell llibre, perquè aquell era un llibre molt especial per a mi, li ho vaig explicar tot, i ell fou molt amable i me'l va signar, òbviament. M'encanta, i ara ja, perquè per a mi les firmes, de fet em sabe malament fins i tot que em signara l'últim, perquè jo volia tindre signats només l'ordre alfabètic, però a mi les firmes ja no és en plan acumular firmes. Jo volia que signara aquell llibre perquè aquell llibre era especial, però bé, em vas signar els dos llibres i està molt bé, però no tinc interès en tindre altres llibres signats perquè ixe és el que jo vull, ixe llibre és especial i ixe llibre ja està signat i està dedicat diferent de l'altre. I m'encanta, i ara quan el puc rellegir veuré que està allí. Em va dir que ell també és un dels llibres de tots els que ha escrit als quals els té més afecte, que també és un llibre que és important per a ell, i això es nota. I m'agrada més aquesta connexió entre l'autor del text i jo, perquè, com ja dic, compartim determinades obsessions. Fa 2 o 3 dies estigué a València, prop de ma casa, a 15 minuts de ma casa, en un teatre explicant el seu sistema narratiu, les obsessions que té de temes recurrents, de com crear alguns personatges, i jo no me'n vaig assabentar a temps i no vaig poder anar i em va saber molt greu, però ja estaré alerta per si fa més coses. I bé, això és la meva història amb l'ordre alfabètic, que la recomano a tot el món. Com dic, té 2 parts, jo parlo sempre més de la primera part, que és la que més ha quedat en mi, la que més m'ha impactat. El segon llibre i el segon autor del qual vull parlar és l'ensaio sobre la ceguera de Saramago. Arriba també en un altre moment de la meva vida molt important. Jo estudia diverses llengües i una fou el portuguès. Saramago tingué una gran culpa que jo estudiara portuguès. El meu pare em regalà una edició de butxaca de la qual ja he parlat en cobertes incorrectes. En aquest cas la coberta s'ha quedat en mi perquè no és correcta. I a més les edicions de butxaca no són molt sant de la meva devoció, però em va ajudar a poder portar-me'l per a llegir-lo quan anava a la universitat, en l'autobús, en el tren, perquè era fàcil de portar. I és una obra que m'impactà moltíssim a nivell de narració. Vaig descobrir que Saramago narrava molt diferent de la resta d'autors que jo havia llegit. Vaig veure que Saramago havia publicat ja de molt major, pràcticament en edat de jubilació, i això em va fer calmar-me també un poc allò de has de publicar de molt jove perquè si no ja no faràs carrera, perquè si no, no sé, aquesta obsessió de publicar i publicar pronte i fer totes les coses abans de 20, 30, no ho sé. Em va donar aquesta sensació de hi ha temps per a tot. De fet, segurament aquesta obra no hauria sigut capaç d'escriure-la de jove perquè ha tingut unes experiències vitals, ha tingut una maduresa mental que és necessària per escriure una obra d'aquest calat, i m'agrada moltíssim que em va ajudar a descobrir la resta d'obres del seu autor. M'impacta que tant Millás com Saramago m'han ensenyat que no cal anar a obres de fantasia amb dracs, unicorns o 3 llunes per a parlar de fets extraordinaris. Com la màgia, la fantasia i la genialitat desbordant pot estar en el nostre dia a dia. Agafen una realitat i li fan un gir. Com diu Millás, és com fer-li la volta a un calcetí i veure el que està a l'altra banda. Saramago agafa societats habituals que tenim i en totes les obres ens les fa veure des d'un punt de vista completament diferent i ens fa replantejar-nos la societat tal qual la vivim. Posa els personatges en un cas molt extrem, però dins de la nostra societat, amb les nostres regles en la nostra època. I a banda, és trencador, no només en el punt de vista, sinó que és trencador en la manera de narrar. Com he dit, de Saramago,
o t'encanta o l'odies. No hi ha termes mitjos, perquè és molt diferent i hi ha gent que li costa llegir d'aquesta manera, perquè no posa guions de diàleg, no posa cometes, va tot el text seguit i de sobte amb una mayúscula sabem que ha començat a parlar algú. Al principi costa acostumar-se i és dens, però a mi m'ha agradat molt i m'ha agradat molt el que explica i com ho explica. Tant Millás com Saramago són per a mi dos exemples de... A mi podeu donar-me un fragment de text i segons del que està parlant jo reconec que és de Millás i segons de com està parlant jo sé que és Saramago. Són dos exemples de trobar veu pròpia, de trobar un estil propi i de com amb un fragment seria capaç de reconèixer que és d'un o que és de l'altre, que és una cosa a la qual aspirem tots. Amb el temps jo m'he adonat que he anat trobant un estil que és meu, que no és ni millor ni pitjor que és meu, i que al principi jo intentava imitar altres autors que m'agradaven. He agafat textos meus molt anteriors i he vist que tot era més rebuscat, que jo mateixa ara llig i no em reconec a mi mateixa perquè no era jo, i ara ja sí que he trobat una manera de narrar amb la qual jo em trobo còmoda i quan en llig em veig, cosa que també m'ha ajudat molt a base de llegir-los als dos. M'encanta com parla, com dic, de la societat actual, com es creen fantasia o creen fets extraordinaris i personatges extraordinaris sense eixir de les normes com les coneixem, sense anar-se'n a un futur, sense anar-se'n a un altre planeta, sense crear criatures noves i estranyes, cosa que m'encanta, perquè a mi m'encanta la fantasia. Però són capaços de fer-ho en el dia d'avui. Són persones que són capaços de donar màgia a un telèfon, són capaços de que cobre vida un cotxe, són persones que tenen màgia en la punta dels dits i quan creen frases no és només el que expliquen, sinó com ho expliquen. El que m'agrada dels dos és que estàs llegint i t'està encantant la història, però cada dos, tres línies em paro i dic, quina frase, vull dir, em transmeten això i això no em passa amb massa escriptors, em passa amb altres escriptors, però poca gent és capaç de fer. Històries que t'agraden molt, però una vegada saps què ha passat no les tornes a llegir. Jo, les seues obres, concretament aquestes dos, són obres que rellig cada dos anys màxim i de vegades cada any les torno a llegir perquè m'encanten, perquè trobo més detalls, perquè quan tinc una època de sequera de no sé què llegir, sé que això és una aposta segura. Quan tinc temporades de dubtes de que no escric, torno a llegir i em tornen els ànims, de manera que són dos autors i dos obres que han tingut un impacte molt gran en mi, en el que és la meva intenció de ser escriptora. A mi m'han animat molt, m'han marcat a nivell personal, segurament en una altra època de la meva vida de més dubtes o d'altres circumstàncies personals no m'haurien impactat igual, però s'han quedat amb mi i són obres que em defineixen, són obres que em reflecteixen moltes coses i que són obres personals que jo continuo sentint que han sigut escrites per a mi. I una altra obra que a mi m'ha impactat moltíssim, Fahrenheit 451, és una obra que parla molt de la literatura, de manera evident, de l'amor a la literatura, de la utilitat i de l'impacte de la literatura, de la necessitat de la literatura per a l'ésser humà, de com és una necessitat bàsica per a la formació de les persones, de com ens anem alienant en el temps, de com sense la literatura aprenem a no reflexionar, no plantejar-nos res, de com la televisió, la societat en general, com al final ens deixem portar per les coses, però els llibres ens fan plantejar-nos les coses, ens fan ser qui som. Aquesta identificació de persona llibre, hi ha un moment en què cada persona s'ha de memoritzar un llibre i passar a ser un llibre. M'encanta aquesta idea de quan una persona es memoritza un llibre i passa a ser, diguem, el llibre en format viu, com la seva missió és perquè no es perda aquesta història, tu te la vas a memoritzar i tu vas a convertir-te en aquest llibre. Tornava a la meva infància en la sèrie aquella que feien de David el Nomo, de com quan morien no morien perquè es convertien en arbres i vivien de manera orgànica per a l'eternitat. M'encanta aquesta idea de morir, convertir-me, deixar de ser persona i convertir-me en un llibre, perquè el llibre té això que perdura, és un poc això que tenim els que volem escriure, de que l'obra com els fills quedarà per a la generació següent, serà la part nostra que deixarem en este món, i diguem que això puga tindre un impacte en les generacions següents, sobretot això de poder impactar a les persones que vinguin darrere, i m'encanta. Em va fer plantejar-me quin llibre voldria ser jo, i jo voldria ser Fahrenheit, perquè és un llibre amb llibres dins. És com allò de, si pogués triar un desig, doncs jo triaria tindre desitjos il·limitats. Doncs el que faria és triar un llibre que tinga llibres dins. De manera que seria com convertir-me en una biblioteca, en realitat.
I és un llibre que em va fer plantejar-me moltes coses. És un llibre que m'encanta per aquesta simplicitud de que un bomber, en lloc d'apagar incendis, els genera. I em va fer plantejar-me com podria fer aquest xicotet gir en coses del dia a dia i com invertir la funció de qualsevol professió que tenim, com impactaria això en la societat, que és una cosa que també em fa plantejar-me molt Saramago. Si, per exemple, els mestres, en lloc d'ensenyar coses i d'introduir coneixements en el cap, foren, per exemple, posats pel govern en les escoles per a eliminar, per a fer que la gent deixara de plantejar-se coses i per a esborrar records o per a desinformar, en lloc de per a informar, quin impacte tindria això. I això extrapolat a mil professions més. No ho sé, el cas és que Saramago té en comú amb Ray Bradbury en el Fahrenheit que em fan plantejar-me ixe agafar qualsevol detall de la societat actual, fer-li un gir i veure quines conseqüències tindria això. Això em passa també molt en les intermitències de la mort, que també l'he recomanada en un altre vídeo que també ja se baix, que parla de que un dia la mort deixa de matar en un país determinat. I quines conseqüències té això a nivell global. De manera que és plantejar-se o replantejar-se la nostra vida tal qual la coneixem, canviant un detall. Sense que això siga anar-se'n, com he dit, a un altre planeta, amb unes altres regles, amb màgia, amb... Vull dir, instal·len els fets extraordinaris en el nostre món ordinari. De manera que aquestes són les tres obres que més impacte han tingut en mi i el per què. M'estic plantejant fer un altre vídeo amb els llibres que no m'han agradat gens, els que m'han marcat en sentit negatiu i per què. Si algú vol fer el mateix vídeo, voleu respondre'm en format vídeo o simplement voleu comentar més llibres que vos han impactat de manera positiva i per què i en què i a quin nivell, deixeu-me tot com sempre en la secció de comentaris.